Divendres 13 de gener a l'Espai Jove de Puçol estaven citats els 288 inscrits en la cursa ultrafons de muntanya GR10 Extrem. Un any més l'eixida era des de Puçol la matinada de dissabte i per això la jornada prèvia calia portar endavant el repartiment de dorsals amb les comprovacions d'inscripcions i la presentació oficial de la cursa, prevista en la sala gran on esperava el públic amb audiovisuals. Prova organitzada pel Club de Muntanya CXM València en col·laboració amb el Club Atletisme Puçol. Trail amb més de 3.000 metres de desnivell en els 93 quilòmetres que creua les terres valencianes per les muntanyes de la Serra Calderona amb inici de cursa fixat de nou en la població, per això la implicació del club puçolenc. Presentació del GR10 Extrem, al que no sols acudiren els atletes, també veïnat del poble interessat en la prova i els representants dels diferents grups polítics de la corporació, tant de l'equip de govern com de l'oposició. I és que el consistori ha fet costat al Club d'Atletisme Puçol en matèria logística, ja que de divendres a dissabtes deixava el Palau Municipal d'Esports als organitzadors i participants del trail. El puçolenc Ivan Esteve, president del club local, acompanyat de l'alcaldessa Merche Sánchez i del director tècnic de la prova, Enrique Castelló, presentaven el GR10 Extrem 2012. Sobre todo elogiar el trabajo que realiza toda la gente de CXM. Ellos llevan el grueso de la organización de esta carrera. Es un trabajo muy complejo porque no es fácil organizar una carrera de tantos kilómetros y con una salida y una meta en lugares diferentes y además atravesando tantos pueblos. Es un esfuerzo de coordinación muy importante y por nuestra parte solamente pues que estamos encantados de colaborar con ellos, que hemos hecho todo lo que hemos podido. Destacar este año que gracias también al Ayuntamiento de Puçol y a la Concejalía de Deportes podemos ofrecer el servicio a todos los corredores y acompañantes de pasar la noche en el pabellón. Creo que era uno de los servicios que le faltaban a esta carrera y que finalmente no ha sido fácil, pero bueno, lo hemos conseguido. Ivan parlava del repte de l'atletisme en condicions extremes que suposava la cursa i de la satisfacció com a president del club i puçolenc de ser els anfitrions de la prova en acollir l'eixida gràcies a la implicació de la regidoria d'esports de l'Ajuntament. Les paraules de l'alcaldessa tot seguit donaven la benvinguda als atletes. Bienvenidos a Puçol, sobre todo pues aquella gente que venís de fuera. Yo espero que tengáis aquí una estancia muy agradable. Y yo simplemente doy las gracias tanto al grupo CXM como al Club de Atletismo Puçol, el apostar otra vez por esta carrera, ya la tercera vez que se organiza. También tengo que decir que esta carrera cuando empezó, el primer año solo hubo un corredor de Puçol, el año pasado 8 y ahora tengo entendido que son 12 ya los corredores de Puçol. Esto significa que va sumando, que va generando importancia esta carrera del GR10 Extrem y simplemente yo quiero desearos mucha suerte. Finalment, el director tècnic de la prova reiterava l'agraïment a l'Ajuntament de Puçol i a la resta de consistoris valencians que, vinculats al recorregut del GR10 Extrem, col·laboren, així com també a tots els voluntaris. L'alpinisme també va tindre cabuda en l'esdeveniment puçolenc centrat en l'atletisme en condicions extremes i Rafa Vidaurre va ser el convidat d'excepció, primer valencià qui coronà l'Everest fa 25 anys i que amb els seus relats de l'aventura il·lustrats en pantalla deixava veure la passió i perillositat que comporten els esports de muntanya. Ascensió on la importància de la preparació física i mental s'equipara a un equipament adequat que garanteix la seguretat dels atletes. Vesprada enriquidora en termes esportius i de preparació per a l'inici poques hores després del GR10 Extrem, en la que ja en el Palau d'Esports els atletes i amb els materials de seguretat llestos esperaven les 5 de la matinada per començar l'ultrafons GR10 Extrem amb eixida des de Puçol.